començar donant les gràcies a Sirillà per haver-me convidat a presentar aquest llibre de l'Eduard. L'Eduard fa molts anys que ens coneixem i em fa molta il·lusió que estar aquí amb ell i presentar-li aquesta geografia tan especial. Però he de començar dient que, tot i així, no sé massa què faig aquí, perquè no és la mena de llibre que jo estic acostumada a presentar. Jo soc del món de la narrativa, de la ficció, i aquest llibre és tot una altra cosa. O sigui, realment és un llibre que l'hauria de presentar més aviat un historiador o un antropòleg o algú així una mica entès, que hagués sabut llegir tot el que explica l'Eduard d'una altra mena de manera. Però suposo que si m'han convidat a mi és perquè una lectura d'escriptora i és la que tindrem avui, perquè no en tinc cap altra, no? I realment aquest llibre he dedicat més una lectura d'escriptor, una lectura com de ficció, com si diguéssim, perquè és ple de... Tot i que tot el que explica és veritat, o gairebé, no? Tot, sí, tot. Tot el llibre en què no m'he inventat. No t'has inventat res, D'acord, hosti, doncs Déu-n'hi-do. Doncs sí, tot el que explica és veritat, però és la millor de les ficcions, és a dir, passa absolutament de tot. Llavors, en aquest sentit, és un llibre que realment no hi ha ni un moment que baixi la tensió, que sempre està molt amunt, perquè clar, l'Eduard s'ha dedicat a recollir i a triar una mica tot aquest... Ara ja en anirem parlant d'això. Però això, llavors l'Eduard, com que no s'ha inventat res, no li podrà venir ningú a buscar-li les pessigolles amb el tema de la versemblança, perquè hi ha històries que realment són molt poc versemblants, però si són reals o no són reals. I això t'ho has estalviat, vull dir que et felicito perquè és un mal de cap menys, no? Vull dir, aquí t'has trobat totes les trames fetes i el que has hagut de fer és anar cosint i anar escrivint, no? Sí, però sobretot també amb aquella precaució de no equivocar-te amb alguna cosa, perquè justament, tal com tu dius, també podria aparèixer algun entès i dir no, això no és exactament així. Llavors he hagut de ser també molt meticulós a l'hora d'assegurar-me que allò que explicava era cert. Per tant, aquest llibre és, a part d'un llibre d'aventures, de viatges, d'assaig, el que sigui, és un llibre d'història fet amb seriositat. Abans d'entrar em parlava amb l'Eduard que aquest llibre exactament on aniria, dins d'una llibreria, que és el gran tema. Quan surts de la narrativa o de la poesia o el teatre, que són els tres grans gèneres fàcils de classificar, si fas alguna cosa una mica híbrida ja s'obre una mena d'abisme dins la llibreria i pots anar a petar a qualsevol lloc. Aleshores, jo he dit que el proper exercici que hem de fer és anar a fer una mena de ruta de llibreries i veure la geografia de l'oblit on l'han col·locat a cada llibreria, perquè pot ser interessant el que ens anem trobant. Sí, a veure, aquí també, i el que deia justament, que tu estiguis aquí presentant aquest llibre en comptes d'un expert en qualsevol matèria, també és el que demostra que el llibre pot estar en molts llocs diferents. I a la vegada també és el que a mi em tranquil·litza, que és pensar que el llibre està escrit per un públic general, no per un públic d'entesos. Sí, això ho has aconseguit, perquè realment és un tema, ja t'ho comentava abans, que en principi jo no tinc tirada a llegir llibres sobre exploradors, aventurers, descobriments, viatges i tal, no tinc tirada a llegir aquest tipus de llibre. I la veritat és que un cop hi entres ja t'atrapa completament, perquè és el que us deia, necessitaríem 4 o 5 tardes per presentar aquest llibre, vull dir, en una tarda no ho farem, que passa que farem una versió reduïda i confiem que us emporteu el llibre a casa i no m'hagueu d'escoltar a mi ni a l'Eduard, sinó que us hi endinseu a poc i aneu gaudint, perquè realment és un llibre que a més ho vull dir abans de començar, molt ben fet com a objecte, també, vull dir, felicitats Sirillà, perquè realment és un llibre que, tot i que és un totxo, no pesa pel que hauria de pesar, el paper, tot plegat, les il·lustracions, evidentment el text, tot. O sigui, és un llibre que com a objecte és bonic, vull dir, està molt ben fet, i això és una cosa que penso que a les presentacions s'ha de dir més quan els llibres estan ben fets, perquè hi ha tota una sèrie de professionals darrere dels llibres que s'han de posar en valor sempre que es pugui. I això, i un cop dit això, haver fet aquesta petita ensabonada prèvia, la primera pregunta és obligadíssima i no me'n puc estar, i és com s'ha t'acut escriure això? O sigui, quina és la llavor de tot plegat? Clar, un llibre d'aquestes característiques, de llavors en té moltes. Però jo, quan em pregunten això, començo per aquella que la gent sap entendre més bé, potser, o que em sembla més fàcil d'explicar. I és que sempre m'havia semblat que la història s'explicava d'una manera molt simplificada. Especialment quan parlem dels descobriments, i a mi m'havien explicat sempre, i tots estem bastant d'acord, que ens havien dit que Colom descobria Amèrica. Se li havia acudit que la Terra era rodona
que anant cap a l'Atlàntic arribaria a Àsia, a les Índies, i emprèn aquest viatge. I a mi em semblava que el més fàcil en un viatge d'aquest estil, i en aquella època estic segur que molts que s'hi van embarcar també, el més fàcil hauria sigut naufragar i no tornar. Si hagués passat això, que semblava el més evident, què sabríem de Colom? Absolutament res. I pensava, potser hi ha algú altre que ha fet aquest viatge abans, en algun lloc potser està explicat algun intent de fer un viatge a través de l'Atlàntic i no ha aparegut per enlloc. I se'm va acudir buscar a veure què estava passant a l'Atlàntic abans que Colom fes el seu viatge. De seguida em salta una evidència molt clara, i és que les Açores estan descobertes des de principis del segle XV. Vol dir que els portuguesos, com a mínim, ja fa temps que s'estan endinsant a l'Atlàntic, i unes illes com les Açores o mig de l'Atlàntic tampoc es descobreixen tant per casualitat. Llavors, em semblava una evidència que hi havia més navegants que havien intentat fer aquest viatge i dels quals ningú ens en parlava. Primera llavor, hi ha exploradors que pel fet de no haver pogut tornar a casa a explicar el que han descobert han quedat a l'oblit, però que potser han obert un camí i els que els han seguit i s'han omplert de glòria s'han quedat només amb el primer premi, però els altres han quedat totalment oblidats. La primera llavor és aquesta. L'altra també és, a mi m'agrada viatjar i entre els meus viatges a vegades vaig a parar a llocs on descobreixo que la història local és molt diferent de com a mi me l'havien explicat. Llavors descobrir que, per exemple, en algun lloc d'Austràlia hi ha un monument a uns navegants europeus que van arribar-hi al segle no sé quan i després m'expliquen que James Cook va descobrir Austràlia a finals del segle XVIII. Em sembla que em sorprèn que ni tan sols des d'aquests llocs es reivindiqui la història quan és tan evident que hi ha altres descobridors. Llavors, bé, a poc se'n van acudint que hi havia altres descobridors, altres exploradors que ningú tenia presència. Se m'acudia també que, per exemple, quan ens expliquen l'exploració polar, ens parlen dels grans noms d'exploradors i no ens parlen dels que els van acompanyar, i els primers que arriben al Pol Nord o al Pol Sud sembla que siguin una o dues persones quan són un grup de persones. Hi ha un suposat intent, una suposada arribada al Pol Nord en què dos exploradors americans arriben al Pol Nord, no en diré els noms ara, ja els llegirà el lector, però arriben al Pol Nord. La història sempre havia explicat que arriben amb 4 inuits i es deia el nom dels 2 exploradors i els dels 4 eren 4 inuits, no eren dignes de tenir un nom. Llavors em semblava que hi havia gent en el món de l'exploració que mereixia un nom i que no el tenia. En el món de la història en general és això. Hi ha una pila d'oblidats que mereixen un nom i em semblava que començar a investigar aquells oblidats de la història era un camí interessant per recórrer. Doncs lligant amb això, dels noms que dius, al llibre trobo que li falta una coseta per ser perfecta, que és un índex onomàstic. Per què no hi heu posat? Tinc curiositat. Hi vau pensar, ho vau descartar? No és per posar-vos contra les cordes, és curiositat, de col·lega a col·lega. A veure, jo no en vam ni parlar amb l'editorial, no en vam ni parlar, però jo tenia la llista preparada per si sortia l'opció, però és que em sortia una llista de 400 noms o més, 400 i escaig noms. No sé si gairebé hauria sigut carregós, vol dir que en un llibre com aquest hi ha gairebé o més d'un nom per pàgina, un nom nou per pàgina. Sí. Hauria pogut ser, no en vam parlar, però bé. No, jo tenia tota una teoria. Una cosa d'aquest estil. No, perquè la llau de noms realment hi ha moments que és bastant demencial, de dir, espera un moment, quin escot, quin què... A més hi ha noms repetits. Hi ha molts noms repetits, sí. I llavors has d'anar buscant els noms de pila, que t'ubiques de seguida perquè cada aventura acaba i comença i acaba i no està ben endreçat. Però sí que pensava, ostres, com és que no? I m'havia muntat jo tota una teoria sobre per què no hi havia índex onomàstic. I clar, si estem parlant de noms oblidats, d'alguna manera, doncs clar, és com el primer pas aquest, i com que en el fons no és tant un treball de recerca exhaustiva sobre tots els descobriments o tots els viatges que s'han fet per descobrir tots els llocs del món, sinó que tu
jo crec que has fet una tria, no?, d'alguna manera. Llavors, des del moment que fas una tria, doncs ja el llibre ja té com una mena de condicionant subjectiu que fa que potser un índex onomàstic li doni una idea de llibre que no és, no? M'he muntat aquesta pel·lícula, vull dir que si d'ara endavant et pregunten per l'índex onomàstic i vols dir això, t'ho regalo. Doncs mira, m'agafo la resposta per si de cas. I lligat també amb això que deies de viatjar, Anna La Solapa, diu la Solapa de tu, diu, la seva curiositat l'ha portat a viatjar arreu del món procurant entendre sempre el viatge com a sinònim de camí, d'inquietud per anar més enllà. El que sí que té aquest llibre és bibliografia, una bibliografia que fa la boca aigua, no? Vull dir que si acabes el llibre amb ganes de més, doncs allà tens teca per estona, no? Però a mi em falta la bibliografia dels teus viatges. Com que sé que ets una persona viatjadora, m'agradaria saber una mica quins viatges dels que has fet t'han servit una mica per confegir el llibre, de tots els documents que has consultat, doncs si algun d'aquests documents has pogut tocar o tots han sigut a partir de documents en altres llibres, perquè penso, per exemple, en una carta que el Robert Scott li escriu al James Matthews Barry, l'autor de Peter Pan. Penso que aquesta carta l'Eduard l'ha tocat o no, oi? Ja m'ho pensava. Però això, quins viatges t'han servit o com ha anat això, la trena entre viatges i llibres? A veure, si jo vaig desgranant una mica els meus viatges i quina influència poden haver tingut en aquest llibre, començaria en un viatge a Alaska el 2014. Jo diria que és un dels moments en què començo a pensar o comença a néixer aquesta possible idea d'escriure un llibre d'aquesta mena. Estant per Alaska, sí que, si la gent coneix una mica la història d'Alaska, té una peculiaritat i és que antigament formava part de l'imperi rus i Rússia, veient que allò era una cosa que no li servia massa de res, va decidir vendre-ho als Estats Units. Just després es va trobar or a Alaska, però Rússia l'havia venut per un preu irrisori. Bé, jo estava de viatge per aquest territori i en algun lloc sí que vaig descobrir alguna informació local que deia aquí això va ser una població russa i fins i tot en algun lloc descobries que hi havia indicis de presència xinesa, que també havíem comentat alguna cosa. Doncs a partir d'aquí vaig començar a pensar que seria interessant investigar què havia passat en aquella banda de la costa americana. Investigant, doncs vaig començar una mica a escriure alguna cosa que al final potser no ha acabat en el llibre, no tot el que he escrit ha acabat en el llibre, però ha sigut un dels finals. Temps abans ja havia estat també al Canadà, havia tingut ocasió d'estar a la badia de Hudson i vaig descobrir que era un territori també que havia de tenir una història apassionant per explicar en què molts dels protagonistes havien quedat oblidats. El descobridor de la badia de Hudson, James Hudson, justament acaba els seus dies en aquell territori i no se sap exactament com van ser els finals dels seus dies, però no els podem imaginar perfectament. Llavors aquí ja s'havia començat a gestar també una mica aquesta possible història. A banda d'això, en els viatges que he pogut fer, sí que he tingut ocasió de veure algunes de les coses, alguns dels territoris que jo explico, no tots, evidentment, però, per exemple, sí que a la costa oest australiana, que hi ha una de les històries potser més crues, podríem dir, hi ha un naufragi, el naufragi del Batavia, en què, a banda del rescat dels nàufrags, es va complicar la situació amb una violència extrema. El vaixell aquest, el Batavia, està conservat en un museu a Fremantle, tocant a Perth. Allà vaig tenir ocasió de veure pròpiament el vaixell, de palpar-lo, les restes que han reflotat del vaixell. Vaig tenir ocasió en els museus d'aquesta costa, en diferents museus, a Geraldton més al nord també, de veure algunes de les restes d'aquest naufragi, per exemple. La placa de Vlaming, que és un objecte que ha anat fent voltes entre Austràlia i França durant uns quants segles, que és el primer objecte europeu que tenim a Austràlia, aquest objecte també tens ocasió de veure en un d'aquests museus. A Islàndia també, per exemple, vaig tenir ocasió de veure un dels llocs on suposadament havia viscut Eric el Roig. Tens ocasió de palpar el terreny de prop
i poder-te imaginar i posar-te en la pell d'aquests personatges que tu estàs llegint, no? No, és que a mi sembla important això perquè dona una mica la idea del to que té el llibre, vull dir que no és un llibre d'algú que ha llegit i prou, que ha llegit moltíssim, perquè has llegit moltíssim per escriure aquest llibre, sinó d'algú que s'ha bellugat i ha trepitjat terreny, i això es nota, o sigui, es nota en el llibre la doble documentació, tant vivencial com lectora, i es nota també una cosa que no sé si he dit, però l'ambició literària a l'hora d'escriure també, no? Vull dir, es nota aquests que en el fons tu ets filòleg i que hi ha una intenció darrere de pensar en el lector constantment. O sigui, tu tens molt present que hi ha un lector a l'altra banda que la teca la vol ben col·locada, no? I això es nota a l'hora de llegir el llibre perquè has pensat molt en el com, tot i que tenies un què descomunal, no? Vull dir, Sí, a veure, igual que quan parlem procurem pensar en la persona que tenim davant, no? A l'hora d'escriure és evident... No tothom escriu així, Jo sí, he procurat fer-ho així. Pensar en episodis no extremadament llargs, que no ha fet falta sí, però que siguin prou curts, que siguin concisos, i tot i això ha sigut més feina, sobretot, de poder-li donar una forma clara i pràctica al text, que no pas la documentació en si, que ja ha sigut molta i molt difícil, però sobretot pensar que el procés de lectura és l'últim del llibre i és cap a on anar un text. Doncs el llibre té com 7 parts, no? I comencem descobrint primer quina forma té el món, no? És el primer descobriment. Després hi ha el descobriment d'Amèrica, o descobriments, bueno, haurem de parlar sempre en plural, de descobriments. Després hi ha la primera volta al món, o les primeres voltes al món, o qui o què fa la primera volta al món, més aviat què. Després hi ha l'Àrtic, l'Antàrtida, Austràlia, i quan arribes a Austràlia dius, per fi deixem els vaixells una estona i el gel, no? Bueno, els vaixells no tant, però el gel, no? Perquè es passa molt de fred en aquest llibre, realment, no? Hi ha un tram molt llarg que dius, hòstia, més gel, aguard. Però bueno, hi és, no? Jo no ho he pogut triar, això, s'ha trobat els exploradors. Austràlia realment és un dels capítols que més m'ha agradat, potser també per més desconegut, o no ho sé. Però quan dius, jo crec que a Austràlia ja estarem, no? Llavors anem a una altra conquesta, que és la conquesta del sostre del món, no? Que és de fer el cim més alt del món, no? Aquesta estructura la tenies pensada des del principi? Sí, bastant des del principi, sobretot perquè em venia donada per una qüestió molt lògica. Encara que, i ho aviso al principi, l'intenció primària era també sortir de la visió eurocèntrica i al final no acaba de sortir del tot que moltes vegades els descobridors són occidentals. Per tant, des d'Europa, un cop es descobreix Amèrica, la resta ve gairebé donada pel mateix pes de la història. L'objectiu del descobriment d'Amèrica no era descobrir Amèrica, era arribar a Àsia. A mesura que es van apartant cap a les latituds polars per trobar el pas cap a Àsia, els europeus van explorant l'Àrtic, primer de tot, i a partir d'aquí comença l'exploració del Pol Nord. Però l'arribada o l'acostament cap a l'Àrtic és conseqüència del fet que entre Europa i Àsia hi havia un obstacle enorme que es deia Amèrica. Per tant, la població és lògica i la història mateixa ens hi porta. A partir d'aquí, els mateixos exploradors de l'Àrtic moltes vegades són protagonistes de l'Antàrtida, era el moment de començar a explicar també l'arribada de l'Antàrtida, que a més, cronològicament segueix, un cop l'Àrtic ja està més o menys conegut, segueix cap al sud, el mateix que els mateixos exploradors. Un cop tenim bé la volta al món, ve també a conseqüència, evidentment, després del descobriment d'Amèrica, ve la volta al món perquè era la manera d'arribar a les Índies. A partir d'aquí, quan ja tenim l'Amèrica, les Amèriques descobertes, tenim l'Àrtic, l'Antàrtida, tenim els pols, estem ubicats en el món, sembla que ho coneixem tot, i de cop a volta apareix en escena un continent que ningú s'havia trobat ni per casualitat, ni tan sols era ningú navegat, al nord, al sud, per totes bandes, i ningú s'havia donat que hi havia un continent sencer, que era Austràlia. És una illa, però és considerada un continent. I és curiós, perquè s'han fet voltes al món, s'ha passat pel sud d'Austràlia, s'ha passat pel nord, s'ha passat per un costat, per l'altre, hi ha gent que ha fet la volta a Austràlia sense saber-ho, i apareix per fi aquest continent, que és l'últim dels 100 grans continents que descobreix el món, ja no diré el món occidental, la resta del món.
La història humana d'Austràlia se separa de la resta de la humanitat fa, diuen alguns, uns 80.000 anys. Tots els australians que hi ha allà descobreixen el món 80.000 anys després. Llavors també és una visió molt moderna i molt nova si volem veure quin és el paper que juga aquest continent en el món. Tot allò que tinguem de semblant nosaltres i els primers australians ho tenim en comú des de fa 80.000 anys o més. Em sembla que és una petita lliçó que ens demostra que fins i tot aquella gent que ha sigut arraconada, oblidada, marginada, encara ens està explicant moltes coses de nosaltres que potser ignoràvem. Em sembla que és interessant el paper que juga Austràlia en la descoberta del món i després em sembla molt interessant que fins i tot hi ha gent que avui encara està viva, que avui si poguéssim anar a Austràlia i localitzar-nos els podríem tenir aquí una conversa, gent que va néixer en un món en què tot això era desconegut i un dia van descobrir que hi havia més gent al món. Hi havia una modernitat que estava 80.000 anys més per davant del món que ells havien viscut sempre. Per tant, la descoberta d'Austràlia per nosaltres és interessant, per la gent que hi ha allà, la descoberta del món encara més. Parlant de descobrir, és un dels... Jo crec que hi ha 4 verbs en el llibre que són els que es repeteixen més, que són descobrir, evidentment, explorar, no? Que van lligats, tot i que no és ben bé el mateix, navegar i naufragar. No? Sobre el tema descobrir, clar, jo crec que aquest llibre el que fa és explicar tots els sentits possibles del verb descobrir, o sigui, de descobrir o ser descobert, no? Perquè hi ha gent doncs, que descobreix llocs sense saber que els està descobrint, hi ha llocs que són descoberts més d'una vegada, hi ha tot el tema del temps meteorològic i de l'atzar que intervenen també doncs, en cap on van aquestes descobertes, hi ha gent que descobreix llocs sense bellugar-se, no? Hi ha els exploradors d'exploradors que dius tu, no? O sigui, gent que es dedica a buscar informació sobre exploradors per trobar algú que hagi descobert Amèrica abans que Colón, no? Hi ha com una competició de descobridors, no? O sigui, realment tot el joc aquest del descobriment, a l'hora de la veritat, la conclusió que en trec jo una mica així per la patilla, però que em fa l'efecte que té una mica de pes, és que una cosa és descobrir el lloc, l'altra és dir-ho, ser el primer a dir-ho i que quedi constància, o sigui que el paper té un paper precisament molt important en el fet de descobrir, o sigui, hi ha l'acte de descobrir, poder tornar per explicar-ho o poder explicar-ho d'alguna manera i que quedi constància, perquè si no aquell lloc queda com no descobert i tot i que tu potser has obert pas, com deies abans, doncs fins que no vingui un altre i es pengi aquella medalla, aquell gomet, aquell lloc no és teu, l'has descobert tu. Sí, clar, el concepte de descobrir és molt elàstic, no? Sí que si ens miréssim amb un criteri estricte el que és un descobriment, hauríem de revisar moltes coses. Una cosa és qui ha descobert o qui és el primer a descobrir. Jo puc sortir d'aquí ara i descobrir una botiga que no coneixia. No soc el primer a descobrir-la, és evident que no. Jo puc descobrir coses. Algun dia vaig descobrir que hi havia un continent que es deia Amèrica. No soc descobridor de res, perquè he descobert una cosa que abans no sabia que hi era. Per tant, els descobridors haurien de ser els primers descobridors, hauríem de matisar a vegades, no? Sí que, per cert, he de reconèixer que quan fantasiejo en el llibre es nota per si de cas, però sí que aquesta competició que dius de descobridors ja veurà el lector que és una manera d'explicar com entenem el que és el descobriment. No, però és aquest descobridor de biblioteca, que em fa gràcia la imatge, perquè això portes pàgines i pàgines amb gent allà navegant i deixant-s'hi la vida, de cop i volta apareix tota una sèrie de gent que sense bellugar-se de centres de documentació per entendre que estan allà fent també una recerca d'un cert tipus de descobriment, d'alguna manera. Sí, i també em semblava que li ha de permetre al lector també una mica de descans de tant de gel, també, i de tant de patinet. O sigui que també està bé que tant hi hagi un trencament, una pausa, anem a descansar, ubiquem-nos una miqueta i seguim amb les aventures. Sí, a més, hi ha un moment en què, precisament sobre Austràlia, sobre James Cook, dius, sol ser així, quan parlem de descobridors, només parlem de l'últim, rarament parlem del primer. O sigui que realment, això vull dir, el tema de descobrir no s'acaba quan descobreixes, sinó que hi ha com una mena
de gestions que has de fer després, que si no les fas doncs allò queda com encara lliure, d'alguna manera, i això es veu molt sovint, llocs que trepitjats més d'una vegada o llocs que ja estan descoberts per la gent local o gent però que ha de venir un europeu, Exactament, fins que no ve aquest senyor que va amb corbata, aquí no hi ha res. Justament, mira, l'altre dia llegíem un article, algú que explicava que Amèrica havia sigut descoberta moltes vegades abans que Colom, i Colom no va ser el primer, sinó que va ser l'últim. A Vilaweb. Sí. Bé, justament la meva reivindicació també és una mica més enllà. No, Colom tampoc n'és ni tan sols l'últim, després encara n'hi ha que descobreixen Amèrica. Llavors, tampoc no acabarem de donar l'episodi per tancat, perquè encara hi ha gent. Amèrica és les Amèriques, són dos continents enormes, i al costat de Colom, uns quants anys abans, potser ho ha anat algú, però el que és evident és que pocs anys després hi va altra gent seguint camins totalment diferents del de Colom sense saber que estan seguint les passes de Colom. Cabral, el 1500, es desvia amb una ruta per casualitat, arriba a un lloc que li posa el nom de Brasil i descobreix Sud-amèrica. I si Colom no hagués fet el seu descobriment, aquest home hauria descobert això igualment. Per tant, potser hauríem de revisar també aquest concepte de què és un descobriment i plantejar això, qui és el primer... I de què és un descobridor, també. També. I a vegades també és això, que després del primer n'hi ha d'altres que són importants. El descobriment de Colom, que ningú es pensi que jo m'estic penjant cap medalla, és enorme. Per les conseqüències que té i perquè efectivament sí que posa Amèrica al món. Això és inqüestionable, això no és el que posa Amèrica al món, els mapes del món, vaja, els mapes europeus del món, però això no li treu mèrits a tots els altres que estan navegant per aquelles aigües. I parlant de descobrir, nosaltres com a lectors també descobrim dins del llibre a vegades petits moments així més reflexius o més literaris, segons com, que deixes anar i que trobo que estan molt bé, i que a vegades t'atures un moment i entre expedició a expedició agafes i fas una mica de reflexió. Per exemple, hi ha un moment en què, lligat amb això del descobrir i què és veritat i què és mentida i tal, arran dels descobriments parles de la diferència entre equivocar-se i mentir. Jo ho he trobat gloriós perquè a més és aplicable a tantes coses. Dius, el que menteix no pot explicar què se sent en triomfar, en triomfar quan descobreix un lloc. El que s'equivoca sí. El primer està obligat a inventar i el segon a recordar. El llibre és ple d'aquesta mena de pinzellades de cop i volta, d'aturar-se un moment i fer com al principi de tot quan expliques el del fum, o com arriba el fum. No us ho explico perquè heu d'anar a vosaltres, però aquesta mena de peces jo penso que aquí també descansaves una mica i et relaxaves i escrivies d'una altra manera, no? Sí, perquè a més necessitava que el to dels fragments aquests fossin diferents. Llavors sí, aquí és on tu saps que t'has de relaxar, has de donar un moment al lector perquè faci un cafè i segueixi llegint amb tranquil·litat, sí. Jo penso que un dels motors, m'imagino, m'ho he imaginat jo, per escriure aquest llibre, a banda de tot el que ens ha explicat fins ara, té a veure amb això que dèiem dels europeus, d'aquesta vergonya de ser europeus a vegades, jo li dic vergonya, jo l'he sentida en alguns moments del llibre de dir, hosti, realment, com som, com Europa subestima segons quins descobriments si no els ha fet ell, si no els han fet europeus, i tu intentes reparar una mica això al llarg de tot el llibre, i d'alguna manera jo crec que un dels motors per escriure aquest llibre deu ser una mica aquest, a part d'evidentment posar noms, com per exemple aquests 4 inuits que deies, però també els aborígens, els xerpes i molts altres que surten, doncs també una mica de dir, aviam, no tot s'ha fet des d'Europa, no? No, clar, una de les llavors que deia del llibre és justament sortir d'aquesta visió eurocentrista, fer una certa autocrítica. Europa té coses sensacionals i al final la historiografia tal com la coneixem parteix també d'uns pressupòsits molt occidentals, per tant també hem d'entendre que la història com l'expliquem nosaltres és la nostra manera d'explicar-la, però uns dels grans oblidats han sigut sempre això, aquests descoberts, aquests ocupats, aquests envaïts, i em sembla que Europa, en aquest sentit, ha de fer un acte
de reparació històrica important. Llavors, també em venia de gust convidar el lector a obrir-se les portes a poder entrar a una altra perspectiva i veure l'europeu com aquell que ve de fora, que és el que ens costa molt d'entendre, d'imaginar. Fins i tot en aquesta conversa d'aquí estic segur que hem caigut en la visió eurocèntrica, perquè al final som nosaltres, clar, i parlem des de la nostra perspectiva. Però de tant en tant intentar sortir de la nostra perspectiva ens ajuda a entendre ben bé allò que hem fet i que estem fent. Sí, perquè tot i que tu expliques, el llibre és sobre descobridors i exploradors i tal, però sí que és veritat que moltes vegades obligues el lector a dir, bueno, i ara posa't a l'altra banda, no? I imagina que això, que arriba un vaixell i que tu estàs allà pescant tranquil·lament, com cada dia, i de cop i volta doncs apareix una sèrie de gent i entra a casa teva, fins i tot amb violència i tal, i fas molts cops l'exercici aquest de posar-nos a la pell dels descoberts, d'alguna manera, no? Que no són ni descoberts, perquè ells ja estaven descoberts per si mateixos, és simplement que ve algú de fora, ells ja tenien clar on eren i què feien. Tenien clar que eren allà i per tant ells estaven totalment descoberts. En aquest sentit, el que és la visió eurocèntrica que una mica qüestiona el llibre, ens podríem imaginar si de cop i volta, després d'enviar no sé quants satèl·lits a l'espai, descobríssim vida extraterrestre, diríem hem descobert vida. No diríem ens han descobert. De cop i volta ens posaríem en la posició del descobert. Aquests descoberts, aquests aborígens australians, els inuit, els xerpes, els que siguin, no es consideren descoberts. Es consideren que han descobert algú estrany, diferent, que ha vingut de fora per fer alguna cosa. Exacte, sí. El llibre també és molt ple de morts, clar, és inevitable. Vull dir, des del moment que assumeixes el risc, a més en segons quin segle, d'embarcar-te en un vaixell per anar a no sé on, doncs una de les possibilitats més probables és que et moris, no? Vull dir que moris naufragant, ofegat, congelat, etc. És un llibre que és ple de vides en risc, no? I clar, això jo crec que és un altre dels motors del llibre, és aquesta fascinació per què fa que aquest tipus de gent, o sigui, quina mena de gent s'embarca en aquestes aventures i què els empeny, no? Perquè realment el més probable és que no tornin a casa, o sigui, són poquíssims els que tornen a casa, no? I que tornin bé ja és una altra cosa, no? Vull dir, però en tot cas tornar a casa o sobreviure ni que sigui quedant en el lloc que has descobert o on has arribat passa poques vegades, no? I hi ha molts molt bèsties, vull dir, hi ha episodis de canibalisme per una banda, o hi ha, doncs, clar, hi ha, per exemple, que ho expliques a més d'una ocasió, no? Doncs d'un grup de gent que es va reduint, que es van morint i es van enterrant els uns als altres fins que en queden dos, el que enterra i el mort. I el que enterra ja no l'enterraran, i es pot morir cavant, com aquell qui diu, no? Llavors aquestes imatges de mort super cruel, super bèstia, clar, hosti, et fa preguntar per què si fiquen això, no? Clar, això també és una cosa que ha anat evolucionant amb els segles. Els primers exploradors ho feien per necessitat, per desesperació. Segurament, moltes vegades eren gent que no... Fins i tot gent que sortia de la presó, que per evitar la presó podien embarcar-se en una expedició i la terra que ho conquereixis te la pots quedar. Era, de vegades, també una manera de treure's segurament gent de sobre, gent púrria, allò que hem considerat espúrria, de sobre. D'una banda, la desesperació, per tant, gent que s'està morint de gana, gent que realment pateix i no té cap mena de futur en el lloc on està, i entre morir en el lloc on estàs vivint o intentar salvar-te, trobar un altre territori, doncs provaven això. A vegades hi havia grups d'exploradors que venien a ser d'aquest estil. Amb els segles, quan els europeus han començat a tenir el món més o menys dominat, el que són molts d'aquests exploradors són militars moltes vegades que van obligats. Però ja per una qüestió patriòtica. De la desesperació hem passat a fer una exploració per la pàtria. I fins al segle XIX, les grans exploracions, les grans expedicions del segle XIX són totalment patriòtiques, fins que arribem sobretot quan ja no es busca riquesa, es busca llavors un prestigi amb l'arribada dels pols. A l'arribada dels pols es busca prestigi i a partir d'aquí els exploradors busquen el seu propi prestigi també. De la qüestió patriòtica passem a cada cop i volta és
l'aventura per l'aventura. I és molt semblant ja al que tenim avui com a aventurer. A mi quan m'agrada viatjar, doncs m'agrada fantasejar que jo aquests viatges per sort no els podré fer, no els hauré de fer, i cada vegada que viatjo m'agrada pensar que visc una petita aventura però torno a casa, que és el que més m'agrada d'un viatge. Llavors, avui els aventurers més aventurers saben que tornaran, excepte saben que s'arrisquen, n'hi ha que no tornen encara, però la majoria d'aventurers d'avui tornen a casa. Aquesta ha sigut la progressió, la desesperació, l'obligació per la pàtria, després el desig d'aventura, i el desig d'aventura avui l'hem convertit en una mena d'activitat esportiva. Això és el que diria que empeny en cada època, i no sé en el futur com serà, però en cada època el que ha empès la gent a fer una aventura. Això és una altra cosa que trobem molt al llibre, els que no es moren, però sí que naufraguen, no? I que no poden tornar. El perfil del nàufrag, que també és una figura que va reapareixent moltes vegades i que hi ha un moment que més ens parles d'una cosa que no ens n'han parlat mai, que és del plor dels nàufrags, no? I tu dius, no tenim costum de veure els nàufrags plorant. Calia que ens ho expliqués algú. Els nàufrags ploren, i amargament, durant anys, sols. Doncs sí que calia que ens ho expliqués algú i has vingut tu a explicar-nos, no? La figura aquesta del nàufrag, jo penso que, clar, no sé què hi ha escrit sobre els nàufrags, no m'he dedicat a mirar-ho, però realment les reflexions que fas sobre la figura del nàufrag, no només sobre com li afecta a la pròpia persona, sinó com el que aporta el nàufrag a aquella terra d'arribada, no? Hi ha un moment que dius... I això em va impactar molt, no? Dels nàufrags que arriben a Austràlia, diu, amb un nàufrag només els anfitrions aprenen alguna cosa d'altres llocs. Potser de moment només els australians han descobert que hi ha un món nou horitzó enllà, és una mica el que comentaves abans, no? Tu no pots tornar a la teva terra i dir, ei, he descobert Austràlia o he descobert el que sigui, però sí que els australians han descobert que hi ha una altra terra, perquè és la terra d'on vens tu, no? I aquest paper del nàufrag, penso que, ostres, no sé, s'ha explicat poc, o no sé, no me l'he trobat jo fins ara. Bé, clar, és un d'aquests papers dels oblidats. Aquella llavor del llibre que deia de qui va fer el viatge abans que Colom, bé, hem de comptar que ha de ser un nàufrag. Troben restes de naufragis en el seu viatge. El mateix Colom explica que troben restes d'un naufragi en el seu viatge. Vol dir que abans que els europeus descobreixin el món descobreix els europeus. Això és evident. Llavors, quina és la història de com els europeus han sigut descoberts pel món? Potser una mica el llibre podria ser això. S'hauria d'enfocar així. I després, una altra cosa que està plena el llibre, o sigui, està plena de morts, plena de nàufrags, i tots, gairebé tots, són homes. O sigui, és un llibre, evidentment, és un llibre d'homes, per raons històrics que expliquem, vull dir que és així, no? I a més són homes normalment tancats en un vaixell, no? Tots junts, en un espai molt reduït, durant molts dies, patint, no? Patint com a mínim gana, malalties, la incertesa de on anem i si podrem tornar, i per tant són homes patint, no? Però sí que s'ha acut, almenys a mi no soc gaire d'anar amb aquesta bandera sempre quan començo a llegir un llibre, però sí que és una cosa que a mesura que vas avançant dius, però les dones on són exactament, no? Les dones només són les que ploren als nàufrags, les que són descobertes, conquerides, evidentment suposo que violades, etc, o hi ha altres dones, no? I llavors se'm anava acudint a mesura que anava llegint el llibre que hi ha un altre llibre aquí, no? Que és el llibre de totes les dones que evidentment no surten en cap de les documentacions que puguis consultar, perquè evidentment de dones exploradores, descobridores no n'hi deu haver, perquè si no s'han trobat fins ara doncs no n'hi deu haver, però potser n'hi havia que ho volien ser i que evidentment això no queda documentat enlloc. Aquí sí que s'hauria de fer un exercici de ciència-ficció gairebé, per intentar, a partir de les dades que es tenen, construir una mica el perfil de les dones que hi havia darrere de tot això, i fa molta ràbia dir darrere, però estaven totes darrere, no? Sí, sí. De fet, una de les primeres històries, les que em van engegar també la xispa de aquí hi ha d'haver un territori per explorar i he d'escriure aquesta història, va ser descobrir la història de Mary Bryan, una de les persones que... Jo diria que és un dels personatges una de les històries més interessants del llibre. És la més impactant, sí.
I descobrir aquesta història em va fer pensar que hi havia d'haver més dones que havien fet grans descobriments d'aquest estil en algun lloc del món. I durant tots els anys que he anat redactant el llibre he estat esperant trobar aquesta història i no he trobat gaires. El que no volia fer tampoc és encabir un calçador una història d'una dona perquè fos protagonitzada per una dona. Però explicar com ha sigut l'exploració feta per dones estic segur que seria un territori per fer un altre llibre interessantíssim, seguríssim. Sí, en el llibre la primera dona que apareix així amb nom és la Mary Beard, no? O Beard, com es pronuncia, a la pàgina 252, vull dir, hem de passar 252 pàgines perquè aparegui una dona, no és un retret de tu, és un retret de la història, evidentment, però que és una dona que el seu marit... Abans jo diria que només d'haver-hi Jane Franklin, que és la dona de... Bé, Lady Jane, que li dèiem, que és la que... Més que una exploradora, que també va ser exploradora d'Austràlia, entre altres llocs, però és la que va promoure tota la sèrie d'expedicions que van anar a buscar Franklin, que s'havia perdut a l'Àrtic, que és un dels episodis més... potser dels més intensos de l'exploració àrtica. Però sí, a part d'això, fins que no arriba Mary Beard no tenim cap dona. És una dona que a més no és que ella faci res, sinó que el seu marit, a la terra que descobreix, li posa el nom de la dona. Tampoc ara... I la següent que apareix sí que ja és la Mary Bryan, que és una història que no us explicarem res, només que veieu el que pot passar si un dia robes una capa de seda i unes monedes per subsistir, tot el que et pot arribar a passar, perquè és espaterrant. La història de la Mary Bryan, ja li deia, deu haver-hi pel·lícules, o almenys a Austràlia, és una història que passa a Austràlia, ha d'haver-hi pel·lícules, sèries, coses, no sé, xapes d'aquesta senyora. Sí. Hi ha pel·lícula, hi ha sèrie. També he d'avisar que jo quan he vist que hi havia pel·lícules o coses d'aquestes, si les he vist ho he fet després d'haver escrit el capítol, no fos cas perquè moltes vegades hi ha molta fantasia fora de lloc. Llavors, quan he vist alguna d'aquestes pel·lícules ha sigut ja sabent què hi ha de cert i què no del que explica. Però vaja, sí, almenys a Austràlia és una persona mínimament coneguda, però el que em sorprèn és que no sigui coneguda arreu del món aquesta persona. Ara la coneixerem una mica més gràcies al teu llibre. Estaria bé. I després una altra dona que és la que una mica tancaria el llibre, i no us faig cap spoiler amb això, però que realment quan ja comences a preguntar a partir de la Mary Bryan, hosti, perquè potser no t'ho has preguntat, però amb la Mary Bryan de cop i volta dius, un moment, fins ara no ha sortit cap dona. I llavors comences a preguntar-t'ho i em va apareixent algun altre, molt tímidament, però després hi ha la història final de la descoberta, de l'arribada al cim de l'Everest, en què ja apareix la mare del Sherpa, el Sherpa que arriba al cim, juntament amb un britànic, és? Sí, és neozelandès, de fet. Neozelandès, perdó. Sí, és una expedició britànica, que no deixa de tenir la seva gràcia tot plegat. Amb l'Edmund Hillary. I Tenzing Norgay. Sí, arriba l'Edmund i el Sherpa aquest, el Tenzing, no? I quan baixen, doncs hi ha tot una... Bueno, explica-ho tu perquè és que ho faràs millor, però és que és molt interessant. Es pot explicar la història, no? Suposo? Sí, perquè és prou bonica per explicar-la i per donar-li una mica de visibilitat. Però quan l'expedició britànica culmina l'ascensió de l'Everest l'any 53, tal com baixen els dos alpinistes, Tenzing Norgay i Edmund Hillary del cim, es comença a posar en marxa un desplegament mediàtic per informar a Londres que s'ha arribat al cim a partir d'un sistema d'espionatge totalment de pel·lícula per tal que ningú agafi la notícia pel camí i de portar la primícia en el moment que es corona la reina, aquesta que es va morir ara, com es deia? En fi, quan es corona l'Everest, es corona també una reina i bé, el gran mecanisme és informar abans que ningú de l'arribada al cim de l'Everest. Tal com baixen del cim, Edmund Hillary es queda amb l'equip aquest amb la seva expedició, Tenzing Norgay ni s'atura, segueix muntanya avall i se'n va cap a la vall del costat, al poble de la seva mare, a dir-li que ha pujat al cim de l'Everest. Em sembla que és la primera persona de fora de l'Everest que sap que algú ha pujat al cim de l'Everest. Em sembla que és una història meravellosa. Sí, la mare del Sherpa és la primera que rep la mare del primer a pujar al cim de l'Everest és la primera a saber-ho. Sí, mama. Que no ho sàpigues per la premsa
Em sembla una història rodoníssima per tancar el llibre, o sigui, és preciosa. No us hem espatllat de lectura ni molt menys, que hi trobareu milions de perles en el llibre. Però precisament pensant en tot això de les homes i les dones en el llibre i tal, m'ha fet pensar molt en la penúltima novel·la que va publicar Jordi Cussà, l'emperador... Espera, m'ha dit bé. El primer emperador i la reina Lluna, que ella explicava, és una història sobre el primer emperador de la Xina. Ella explicava que tota la part sobre l'emperador xinès està documentada i és veritat, o sigui, és història, s'ha dedicat a investigar i a escriure aquesta història a partir de documents històrics, però tota la part de la reina Lluna és ficció i és inventada, perquè ell necessitava que hi hagués també el paper de la dona i tal. Se m'acudia, i ara faré una cosa que no se li ha de fer mai a un col·lega escriptor i menys a un públic, que potser ara el següent llibre és fer aquesta part de ficció, d'aquest rerefons que dèiem, d'aquestes dones que hi deu haver al darrere, tant darrere de les expedicions fetes per homes com les que s'han quedat sense fer-ho. Tot el que no abasti la documentació, intentar fer una mena d'història-ficció. No sé, jo t'ho llanço per si t'hi animes i amb això donem veu al públic a veure què... Sí, això es podria fer. A més, es podria explicar aquesta història d'una manera versemblant sense tergiversar els fets. En història, jo el que he procurat és no tergiversar res. Quan he hagut d'aplicar la imaginació queda clar i no genera cap confusió, que estic imaginant, i es podria explicar perfectament i l'encertaríem amb la història de la gent que està esperant a casa patint, que és, al final, els descobriments es fan per tornar a casa i explicar-los en el lloc on nosaltres estem vivint, no? Si algú té ganes de preguntar-li alguna cosa a l'Eduard, ara és el moment. Jo això de les dones, potser no té cap mena d'importància, però a Islàndia, recordes que hi ha aquell petit monument de la... no sé com es diu aquella dona, que va viatjar a Amèrica. Saps a què em refereixo? I va parir. Sí, Gurrit Thorfjarnarsdóttir. Exacte. Aquesta com la consideres? Aquesta em sembla... Justament és un altre dels personatges femenins que apareixen en el llibre. Apareixen en el llibre. És entre l'any al voltant de l'any 1005 o 1010. Aquesta forma part de la comunitat islandesa que s'ha establert a Vinlàndia, que en diuen, i es converteix en la mare d'un noi que es diu Snorri Thorfinnsson, que després tindrà un paper important en la cristianització d'Islàndia. Aquest és un personatge històric important d'Islàndia i és nascut a Amèrica. A mi em sembla més interessant el paper de la mare, la primera que té un fill, la primera europea que té un fill a Amèrica, és aquesta dona. A més és que és curiós perquè és que les guies tampoc no te'n diu gaire cosa. Et trobes el monument allà. Et trobes el monument allà. I és així de petit. Sí, ningú eren sols. Em sembla que és un personatge prou interessant com perquè quedi reduït a una petita escultureta en un lloc i que un descobreixi a veure què ha passat. Justament el que preteníem amb el llibre és això, d'engrandir una mica aquestes estatuetes petites que tenen alguns personatges, no? Eduard, gràcies, no et coneixia, per tant agraeixo molt en Pep Bernades i família i el que t'hagin portat. També la interlocutora, que diu que no era el seu tema, però no, que bé per treballar. Però com que tens aquesta veu tan extraordinària i a vegades els llibres, que és la veu de l'escriptor, et demanaria encara que fos una mica d'espoiler que ens llegissis l'últim nòmada. És que me l'he estat llegint tot el llibre en diagonal mentre parlava. Pàgina 336. L'últim nòmada. Avui, després de la connexió d'Austràlia amb la resta del món, hem vist desaparèixer l'últim nòmada d'aquest continent. L'última persona que duia amb ell un bagatge de desenes de milers d'anys. La cultura més antiga de la humanitat. Però potser toca també parlar d'alguna cosa més que de destrucció. Potser toca també parlar de l'admiració que mereix aquesta llarga història de supervivència, de permanència.
Mentre naixien i morien gairebé tots els déus que la humanitat ha sabut crear, els australians han continuat allà, transmetent-se els seus mites. Avui, al nostre món tenim uns referents culturals: Homer, Sòcrates, Confuci, Buda, Shakespeare, Leonardo, que ens semblen eterns. Però què diu que ho siguin? Mirar cap endavant sempre fa un vertigen estrany perquè no hi veiem res. És com mirar al fons d'un precipici en plena nit i no entendre'n la profunditat per molt que sapiguem els metres exactes de caiguda que té. Per entendre el precipici, hem de veure els arbres del bosc que hi ha a baix de tot, les roques contra les quals ens estavellaríem. Hem de mirar 1000 anys cap endavant. A l'any 3000 de la nostra era, el 4000, el 10.000, potser arribarà un moment que la quantitat de referents culturals nous que hauran anat apareixent o hauran anat entenebrint els referents més antics. Hauran anat deixant Homer i Confuci sota un pòsit de pols, un tel transparent al principi, però que algun dia, capa a capa, acabarà fent-se completament opac i els amagarà totalment. Ens costa de creure que res del que coneixem avui sobreviurà d'aquí a 20, 30 o 40 mil·lennis. I això, en canvi, és el que han aconseguit aquests australians triomfadors de la humanitat, per viure. Són uns triomfadors. L'única cosa que passa és que ens ha tocat veure'n un final, perquè res no és etern. Ara hauríem de lamentar que al nostre món li hagi tocat el paper de botxí i a nosaltres, els espectadors d'aquest final d'un món tan antic. Però potser, a banda de parlar de mort, sobretot ens caldria parlar primer de tot, ens caldria primer de tot admirar-vos, després envejar-vos i finalment doldre'ns. Potser és moment de gratar ara a les engrunes que queden per recollir-les i salvar-ne tot el possible. Jo només volia dir una cosa, que moltes gràcies a la Tina, però he llegit el llibre unes quantes vegades i ara sentir la Tina m'ha fet descobrir coses que vaja, dius, com pot ser que em passin per alt, no? Però tot això que deies tu del nàufrag, això que l'Eduard es posa a la pell d'un nàufrag, que plora, que és una cosa que no estem gaire acostumats a veure, no? Això de les dones que no apareixen en el llibre però que també hi són, no les poques que hi apareixen, sinó... Jo penso que en certa manera tu ja ho has començat a fer en aquest llibre. I a més jo tinc un títol del proper llibre teu, es dirà Geografia dels oblidats, perquè no és de l'oblit sinó dels oblidats, però és que l'he llegit, ara anava pensant això que deia la Tina, no? Clar, tu quan, per exemple, em sembla que és la Badia de Hudson o no sé si és a l'Àrtic, et poses a la pell dels inuits i explica moltes vegades el que pensen els inuits, vull dir que ja ho ha començat a fer això, vull dir que no li costa pas gaire. I amb en Tenzin aquest, Tenzin Norgay, que jo sóc incapaç de dir els noms que dius tu, És que hi he estat moltes hores amb ells. Ja, és que aquest islandès que has dit... Ulrik Thorbjarnarsdóttir, és la meva. He pensat, li faràs repetir, aviam si ho diu igual. Ulrik Thorbjarnarsdóttir. La tercera vegada ja ho diré diferent. No, però vull dir que ja ho faig diferent, però que ja ho has començat a fer, no? Perquè quan parles d'en Tenzin aquest, ja poses a la seva pell i dius per ell, què significa per ell pujar l'Everest, no? En realitat, segons com, ja tampoc no vull fer spoilers, parles més d'en Tenzin que de segons qui. Sí. Vull dir que no costaria gaire. I aquesta vegada faríem, com que poder seria més petit malauradament, aquesta vegada faríem això al final dels personatges. El llibre onomàstic. Que és una vegada, Jo tenia moltes ganes de poder-li posar més, la veritat és que sí, però la història que m'he trobat és aquesta. No ho diguis perquè no compraran la primera. Bona tarda. Aviam, ja farà 4 o 5 anys em van regalar un llibre que té 214 pàgines que només parla de dones, viatgeres i exploradores. N'hi ha. Sí, jo no dic que no n'hi hagi, El que dic és que en el plantejament que feia el meu llibre d'exploradors que han obert el camí abans d'aquells que nosaltres realment coneixem, jo he anat a buscar aquestes històries i les que m'he trobat estan protagonitzades pels que m'he trobat, que en aquests casos eren homes. Que n'hi ha de dones exploradores, n'hi ha i moltes, això sí. Hi ha hagut, aviam,
cosa que fins i tot han acompanyat el marit, ha mort el marit, i aquesta senyora segueix el que volia fer el marit. Sí. No, el món de les zones exploradores dona per fer una enciclopèdia, no? Per descomptat, sí. I només és això, el plantejament amb el que jo he fet el llibre, una història com la de Mary Bryant, per exemple, si hagués sigut un home l'hauria explicat igualment. Perquè el viatge que fa és una exploració d'un territori absolutament desconegut que ningú sabia ni que existís, pràcticament. I això d'Austràlia, és veritat que ficaven allà els condenats, els d'Anglaterra? Sí, era una presó, era una colònia penitenciària. El cas de Mary Bryant és això. Exactament, el cas d'aquesta dona és una dona que va ser condemnada a una pena de presó que consistia en l'exili a Austràlia, quan encara ningú sabia què era això d'Austràlia. I les condicions en què vivien aquesta gent eren terribles, o sigui que ni els gulags ni els camps de concentració nazis s'inventen res que no haguessin fet els anglesos amb els seus presos a Austràlia i segur que en moltes altres societats en els seus moments també, però les condicions d'aquells camps de presoners eren infames. Sí. Em sembla que no ens pot, almenys m'ha semblat que la vida no em semblava, de l'Àfrica. No surt a l'Àfrica en el llibre.